dan voltes com un hàmster, perquè el senyor Mirko Visconti de l'Associació Política en Positivo pregunta: davant d'un escenari d'insubmissió, entenc per part del govern de la Generalitat, els catalans mereixerien una actuació més contundent del govern central? No penseu que des d'Europa donem una imatge de feblesa? Precisament, jo deia també en una part de la meva intervenció que ningú ha de tenir el menor dubte de que aquí no es vulneraran els drets individuals de cap ciutadà, de cap català, de cap persona. Això no passarà. I el govern, òbviament, té instruments i l'Estat té eines per impedir que això passi. I aquesta és la realitat. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que els governs han d'actuar amb proporcionalitat, han de ser responsables a l'hora de prendre les seves decisions. I hi ha una cosa que és molt important amb això de la política, no? i de l'exercici del govern responsable, que és trobar el punt d'equilibri en les actuacions. El punt d'equilibri, no? És a dir, no quedar-se curt ni passar-se de la ratlla. Això és com a la cuina. Ara que la gastronomia està de moda, dels programes de televisió, de Masterchef i aquestes coses, a la cuina, precisament, l'equilibri sempre és la clau d'un bon menjar, no? Sí, la sal és necessària per menjar, no? Per l'alimentació. Si ens quedem curts de sal, està dolç, està soso, no? I si ens passem de sal, està salat. Doncs això és el mateix, no? La pasta, no? La pasta, si està cuita al punt, està al dente, està perfecta, no? Si et passes, queda tova. Si et quedes curt, està cruda. Sempre és el mateix, no? O quan un vol fer una crema, no? Si es passa d'aigua, és pura sopa. Si queda curt, allò pastós no es pot menjar, no? Doncs l'actuació dels governs és exactament així, buscar el punt d'equilibri. Buscar el punt d'equilibri. Per tant, jo entenc aquestes preguntes, les entenc aquestes preguntes. Però s'ha de tenir confiança en un govern que fins al dia d'avui ha demostrat que sap actuar amb responsabilitat i amb mesura. I sobretot, tenir la garantia i la tranquil·litat i de tothom de que cap dret individual serà vulnerat.